El Mercat de la Llibertat tindrà fins a finals de juliol aquests cartells verds, certificats per la Unió Europea que indiquen la venda de productes ecològics i de proximitat a les parades. És el primer dels 14 establiments municipals impulsors de la campanya Mercats Verds. Quan hem iniciat aquesta prova pilot hem descobert que hi ha una part important de les parades tenien productes de proximitat, des d'un 20% a les fruites i les verdures o un 60% a les carns. I per tant, la primera idea és posar en valor aquesta feina que ja s'estava fent i en segon lloc és reforçar aquest procés i poder-lo augmentar de forma que vagi paulatinament ocupant un major espai dins de les parades. Tenir productes de proximitat representa haver d'anar-los a buscar en un radi de com a màxim 150 quilòmetres al voltant de Barcelona. És una feina afegida per als paradistes, ja que han de trobar nous productors, però en canvi el temps de viatge es redueix, s'assegura una qualitat més bona dels aliments i s'afavoreix l'economia social. Trobar producte de proximitat que sigui bo a vegades costa. Perquè clar, jo si vull comprar una espatlla de gla no la compraré a Girona, la compraré o a Salamanca o a Huelva, no? Clar, això no ho trobo aquí. Ara, si vull buscar un formatge, que n'hi ha tot arreu, doncs, si puc trobar la mateixa qualitat, procuraré que sigui de la propera, del proper meu, no? I això representa temps i esforç, res més que això, però bueno, val la pena. Em sembla molt bé, perquè com que tot està tan malament i tot tan contaminat, almenys és una cosa que es pot fer. A mi fa gràcia productes així ecològics, que siguin ben tractats, tot això ens fa molta gràcia. I encara que sigui una mica més cara a vegades, ho compensa la qualitat. Jo m'estimo més saber d'allà on ve i saber que és un producte que és més fresc perquè està més a la vora d'allà on ho hem de consumir. La intenció de l'Ajuntament de Barcelona és estendre la campanya per uns 5 mercats més l'any que ve i a poc convertir tota la xarxa de mercats barcelonins en un referent del respecte al medi ambient.